I aquest dissabte que ve celebrarà la Festa de l'Esport al Pavelló de Son Moix, on es fusionaran el futbol sala i el bàsquet. El primer partit, el de futbol sala, tindrà lloc a les 6 de l'hora baixa entre l'Hospital de Llevant, que s'acomiada a casa, i el Gran Canària. I després, a les 9 del vespre, es jugarà el primer partit per l'ascens a la Decor del play-off entre el Palma Aero Europa i la Berri. L'entrada d'aquestes activitats esportives val 5 euros.